Jo a partir d'aquí desapareixo de pantalla, us deixo amb la Xon. Ui. Si veieu que sentiu perill, que no que d'això, aixequeu la mà i jo apareixo, no hi ha problema. És un exagerat, ja ho sabeu que és un exagerat. Xon, quin és el joc de la setmana? Jugarem al Mai Mai. Ui! Ens agrada el joc. Jugarem amb el Mai. El tema és què fem? Aneu veient i tal? Bueno. Vinga, va. Una miqueta, una miqueta. Jo en tinc. Vinga, Xon, som-hi, doncs. Vinga, va. Va. A veure. Sí, Vinga, va. aleshores, estem d'acord en que si ho hem fet, bevem. Exacte. Molt bé. Jo mai he menjat alguna cosa que havia caigut a terra. Ja comencem. Jo mai he anat a un restaurant només perquè ho havia vist a TikTok. Bueno, No tinc TikTok. No. A TikTok Instagram, no. sí, sempre. Instagram sí. Barra Però Instagram. és igual, elles van veient. I tant. Arribarem a casa... Jo mai he compartit una crítica dolenta en privat, però no públicament. A què et refereixes? De jo criticar alguna cosa i enviar-ho Públicament no dir-ho, però després privat sí. com a alguna amiga. Per exemple. Per exemple. Sí, vinga, va. No, està clar, està clar. Veuran a totes, això està claríssim, Jo mai he quedat per menjar amb algú per tenir contingut. No. No, Aquesta això no. m'agrada, No, Aquesta m'agrada molt, Jo mai he menjat en un lloc molt car i he pensat que no valia la pena. Sí. Sí. Jo mai he filtrejat amb un cambrer... Jo ja No he acabat, A veure. que m'ha servit un menú degustació. Ai, no. No, Ai, no. No. Qui es vol sentar amb mi a seguir preguntant? Hi ha algú que us vulgui sentar? Un sibarita. Va, sibarita. Un sibarita, va, seu aquí, Va, seu aquí, va. cuidado. Un sibarita, va. També pots Que la- innovar. no, Si tens algun... Sí, a mi em fa por que la Xon no hagi volgut continuar llegint. Segueix, amore. I que Va, ho passi més algú atrevides, altre. més atrevides. Que ens agrada el joc. Sí, correcte. Jo mai he tingut una cita romàntica que acabés al llit i no a la sobretaula. És que M'heu posat la bona, no, a mi? M'heu posat la bona, a mi. Ja pots seguir amb el seu. Ja segueixo, també? Sí. Val. Jo mai he menjat alguna cosa que acabés amb un això m'ha posat a 1000. Uf, és... Bueno. No podré enviar aquest podcast a certes persones. Voleu una miqueta més de vi? Perquè tu ets més de trago, més de trago largo, no? Que es diu? Trago largo. No va dir un... Sí. Tens dos més, Vale, jo mai he pensat... Un segon, és que espera, ha de repostem. ha de Però carregar. l'Arbre també, No, eh? però Si jo recarrego... jo encara tinc. Buida que fem canvi de terç. Clar, així provem-ho tot. clar. Ha de carregar el dipòsit, Sí, ara. perquè a més... Però, Xon, Digue'm. tu també jugues. Sí, és que mira, vale. ho anava a fer ara, És la meva eh? aquesta. Vale, crec. Sí. Així juguem les Juguem tres. tots. Juguem tots. Tu, Jordi, també. Va. Juguem tots. Vale, em sembla que estem aquí, jo mai he pensat que amb aquest postre jo també em despullaria. Carrega. Però... Això que m'heu deixat les superbones a mi de preguntes, les superbones. Salut. Perdona, Carai. m'he coordinat. Veig que veu tothom menys jo aquí. Escolta, jo mai... Vols una copa? Sí, ara m'agafo la meva. És un descontrol, ja, aquest tot. Crec que després d'això se Estem l'estem descontrolant, eh? Això mola. L'última, A veure. Jo mai he jugat a qui llepa millor. Ep, Amb gelat. Qui ha preparat aquestes preguntes? Jo no. En Lluís. Lluís. Ja està bé la broma, eh? En Lluís. No, aquesta última no. N'hi ha més? Són les fàcils. Ara les fàcils. A veure. Jo mai he lligat parlant de menjar. 100%. Sí. Sempre. Sí. No, res. Què, que no? Res. Un segon, hem de parar aquí, què passa? Sí, digues. Vull saber-ho. Res. Bueno, crec que ja... Sí. Dius-se-la bé. Sí. El què? Res. Amsterdam? Tema Que Amsterdam? No. Vaig començar a parlar amb un noi parlant de taula per dos. I l'Alba pensava, que friqui ets, parlant d'això amb algú que no coneixes.
Però va funcionar. Deixem-ho aquí. Clar, li vaig ensenyar el fricandó i li vaig dir... Jo em pensava que deies el primer sala per dos. Espera. Que això va més. No, sí. Espera, tu. Perdó, és que... No passa res. Alba, ara... Un segon. Jo mai he confès 2 nits per una. Res, és igual. Res, que vaig lligar amb el fricandó. Però funciona, us ho recomano. Jo tinc un vídeo a la galeria que... Sí? Te'l demanarem al sortir. No, te'l demanarem al sortir. No la fem petit. Però trobo que quan parlem de cuina catalana, que sempre hem dit que no era sexy, que no sé la cuina catalana és molt sexy. Molt sexy. Total. Jo a mi, ara quan escoltin això des de casa també diran, hòstia Jordi, com hi vas tu també? A mi algú intenta lligar-me amb un fricandó i caic. Home, i tant. Està A mi m'han lligat. Està claríssim. Infal·lible, ja us ho dic. Brindem per aquesta m'ha agradat. I Aquesta tant. m'ha agradat, va. Salut. Pel fricandó. El fricandó. Salut. Per això a l'italià li cuinaria un fricandó. Molt bé. Que us ho he dit És aposta abans. segura. Fricandó és aposta segura. Vinga, una més i hem d'anar Una acabant, més. eh? Va. Una més. Jo mai he discutit per on anar a dinar. Sí. Jo crec que a tots ens ha passat alguna vegada això, no? Jo crec que això de no tenir clar on anem a dinar i empipar-te... Però no, jo no he de discutir de debatre. Exacte. d'enfadar-nos. Exacte. Molt bé, ho heu fet molt bé, eh? Molt bé. Sí, ens l'hem begut tot. Dos copatos en un moment.